La situació del sector a la ciutat de Barcelona no és precisament senzilla. Tenim d'una banda a grans marques que donen nom i prestigi a la pròpia ciutat, al propi sector, i per l'altra el concebem com un sector emergent amb el qual hi ha un potencial sobre el qual hem d'aconseguir treballar. Jo crec que estem en capacitats de poder competir, entre altres perquè hi ha hagut, insisteixo, marques que ja han fet una aposta clara i decidida per Barcelona. La pròpia marca Barcelona dona un prestigi a nivell internacional. El que hem de trobar al nostre segment, al nostre espai. Lògicament, cada ciutat de referència, Milà, Nova York, París, ha tingut la seva vessant d'especialització. Nosaltres haurem de ser capaços precisament de trobar aquest espai i aquest entorn. També a nivell de fires, perquè a vegades se'ns venen al cap algunes fires de marcat posicionament, algunes que també són properes. Aquí s'ha establert una lluita ferotge, per dir-ho d'alguna manera, una lluita forta, competitiva, precisament per quedar-se amb aquest posicionament i poder-se reivindicar en aquest entorn. La complicitat que hi hagi, en aquest cas, entre administracions, i així ja s'ha demostrat, l'administració catalana, l'administració municipal de Barcelona, doncs passa a ser un element clau per donar sortida satisfactòria. El treball de recolzament per part de les administracions al sector de la moda l'hauríem de visualitzar des de dues vessants. Una, intentant entendre el sector com un sector estratègic, un sector industrial. És a dir, ens interessa no només que hi hagin dissenyadors, sinó que, a més, la confecció, la plasmació d'aquests projectes o d'aquests dissenys, doncs, lògicament, també es facin a nivell de Catalunya. Tenim un substrat, una història en el sector tèxtil important, doncs hem d'aconseguir arrossegar i continuar tirant des d'aquesta vessant, sent competitius. I a dia d'avui el món es anirà transformant, jo crec que es reconduirà i ens ho permetrà. Per tant, donar eines, donar instruments que facilitin la implantació d'indústries, indústries tèxtils, indústries del sector de la moda que complementen o completen, doncs, lògicament, aquests dissenyadors. Per l'altre, entendre i potenciar aquests projectes, aquests dissenyadors que els hem d'aconseguir vendre a nivell del món, és a dir, els hem de permetre que es posicionin. No només som una bona plataforma on ubicar-se per desenvolupar la pròpia tasca, la pròpia feina, sinó que, a més, som una bona plataforma trampolí per tenir sortida cap al món. Hem de donar espais a nivell de creació on poder-los realitzar, aquestes incubadores, aquests entorns creatius, i això es fa des dels diferents sectors del propi Ajuntament, ja no només des de Barcelona Activa, des del propi CUP, diferents sectors que han tingut aquest interès per la creativitat, una aposta decidida, creativitat, innovació, per tant, haurem de donar recursos. Sempre això ha d'anar acompanyat. Jo soc molt partidari. Hi havia alguna altra administració que treballava, hi ha una subvenció que en comença, subvenciones una part important d'un projecte, però sempre amb una fita, amb un termini fixat. Per què? No sempre es pot viure de la subvenció. El projecte, tard o d'hora, ha de ser sostenible. I sostenible no vol dir que l'administració l'hagi d'estar aguantant de forma permanent. Jo crec que és important també escoltar el sector. I a vegades quan un escolta el sector no sap si realment està unit o no està unit. Per tant, copsar també aquestes necessitats passen a ser una mica relatives. El que és vital, i això ho demostren d'altres àmbits amb els quals la innovació per part de les administracions que de forma, a raó de les eleccions, puguin anar variant, el que no poden és anar aportant models diferents. Jo crec que hi ha moments i hi ha sectors que són suficientment estratègics i importants com de forma conjunta definir un projecte que lògicament el que permeti sigui tenir una continuïtat, donar aquesta estabilitat necessària per lògicament tirar endavant sense dubtes. I això només passa amb la cerca del consens. Una fira és d'una importància cabdal. És aquell moment en què un té a disposició de l'expositor a tanta persona, tant potencial, clientela potencial com sigui possible. Potser ens toca fer tasques més de difusió i d'atracció, d'atraure aquesta persona, aquest públic que estigui interessat. Una fira és una inversió i lògicament les inversions no sempre tenen un retorn immediat. Precisament són unes plataformes, és un escaparatisme, un concentrar
També és veritat que es poden anar buscant alternatives complementàries, sempre complementàries, jo crec que ha de ser així, d'alguns espais que siguin més o menys permanents, amb una certa rotació, és a dir, que l'expositor pugui anar rotant, però que en qualsevol cas sapiguem que hi ha un emplaçament en el qual trobar-hi aquest creatiu, aquest dissenyador o dissenyadora. Tant de bo trobéssim algun espai i en el seu moment ja havia existit alguns barris o alguns carrers que precisament concentraven de forma gremial, per dir-ho d'alguna manera, concentraven els desenvolupaments de determinades activitats econòmiques. Per què no a la moda hauríem o podríem buscar algun emplaçament que ho pogués acollir, algun tipus de galeria i que precisament ens permetés projectar. Però en qualsevol cas, el format fira o el format exposició permanent o no, té un valor afegit que no s'ha de descartar ni molt menys. Hi ha marques que no necessiten ni molt menys d'aquesta col·laboració, d'aquesta ajuda. Sí que es beneficien d'una marca Barcelona, per exemple, o d'uns espais, o d'unes fires, o d'uns certàmens que ja estiguin establerts, però és veritat que no necessiten d'una atenció especialitzada com pot produir-se amb d'altres persones o amb d'altres empreses que siguin de recent constitució i que per tant també estiguin intentant buscar el seu espai. És veritat també que hi ha empreses, i amb això també col·laboren, i abans ho deia, que estableixen els seus propis certàmens, col·laboracions, premis, que intenten motivar i incentivar a un sector, uns dissenyadors que són de nova fornada. A partir d'aquí també serà la capacitat que tingui cada un per crear i teixir el seu propi camí i el seu propi destí. Jo crec que són plataformes, en aquest cas, comunes. Hi ha marques que ens serveixen de reclam i això ningú pot obviar. Per tant, jo crec que les plataformes han de ser compartides i en qualsevol cas hem de ser suficientment espavilats com per aprofitar les potencialitats que ens donen les grans marques per promocionar aquests nous creatius. Al cap i a la fi, de ciutat només n'hi ha una. Jo crec que és fonamental, ja no parlo pel sector, que hi hagi una proximitat entre el que seria el disseny i la indústria. Passa a ser un tema de vital importància pel país. Aquest país el que necessita, o la ciutat mateixa de Barcelona, necessita industrialitzar-se. Tenim disponibilitat, tenim espai, tenim potencial per poder-ho fer. Hem de recuperar potser l'esperit que ens havia portat fins al moment, de ser capaços de ser productius, i productius no només amb serveis. I per tant aquesta complicitat, aquest punt d'unió passarà a ser indispensable i crec que es pot produir, i es pot produir aquí mateix a la ciutat de Barcelona. El món, ja abans ho deia, un món canviant, i que a dia d'avui sí que hi ha països que continuen sent més competitius, potser per grans produccions, continuen sent més competitius que no pas Catalunya o la ciutat de Barcelona. De totes maneres, tot evoluciona i aquesta evolució vol dir que hi haurà possibilitats de compensar-ho, ni que sigui per una qüestió de proximitat, ni que sigui per una qüestió de tenir i disposar dels creatius, ni que sigui per una qüestió de nova tecnologia, ni que sigui per una qüestió, insisteixo, sobretot de voluntat i d'esforç. Hem parlat d'innovació, hem parlat de la conjunció de sectors, dels grans, dels petits, i falta la vessant de la qualitat, que jo ja sé que és l'aposta decidida que s'està realitzant, però amb la qual haurem de trobar aquesta complicitat també del cap i a la fi el qui és el consumidor. És important fer un producte que pugui tenir vida més enllà de l'any o dels 2 anys. I per què? Perquè això és el que ens acabarà tornant a situar la qualitat per damunt del preu. És a dir, un producte que a nivell d'estètica, a nivell de gust, ens permeti anar més enllà de l'any immediat, i que això vol dir que estaràs fent una inversió per temps important, en moda, amb un producte que tingui un valor afegit a nivell creatiu, però a més en qualitat, és a dir, la durabilitat, per exemple, i que tinguem i que sapiguem que estem treballant o que s'està parlant d'un producte, en aquesta vessant també, de qualitat, i que ens permet, lògicament, saber que la inversió, perquè també estem parlant d'inversió, que fem en el moment d'adquirir determinades peces, lògicament les estàs fent a futur. Jo crec que aquest binomi, conjuntament amb la vessant creativa, passa a ser important.